Vols ser el primer en assabentar-te del que passa a Sant Andreu? Ara ho tens molt més fàcil que mai. Tan sols tens que enviar un WhatsApp al telèfon 694-491459 amb el teu nom i rebràs totes les notícies directament al teu mòbil. Així de fàcil. Sant Andreu Televisió, més a prop teu. La Guàrdia Civil, desenvolupant les funcions de policia judicial, ha citat a declarar al director de l'Institut al Palau i a una dotzena de professors de diversos centres educatius. Entre els que han citat estan també professors de l'Institut al Palau. La situació ve arran de la queixa d'una vintena de pares d'alumnes que cursen estudis en el centre de Sant Andreu per suposats comentaris que els mestres van dur a terme arran de les actuacions de la Guàrdia Civil als col·legis electorals el passat 1 d'octubre. La citació, segons ha fet públic Europa Press, està prevista pels dies 4, 5, 8 i 10 de gener. Després de la seva compareixença i atenent-se a les seves declaracions, Fiscalia podria presentar o no una denúncia o querella contra els acusats per un presumpte delicte d'odi. Arran de les actuacions de la Guàrdia Civil el passat 1 d'octubre, alguns professors de l'Institut haurien fet alguns comentaris que van molestar els alumnes, alguns d'ells fills de guàrdies civils. Recordem que la caserna de la Guàrdia Civil a la població està a tan sols 100 metres del centre educatiu. Prop de 200 alumnes es van manifestar el passat 5 d'octubre donant suport a fills de guàrdies civils i demanant respecte pels seus companys. L'Institut, per la seva part, va publicar un comunicat a la web del centre on destacava que una de les prioritats marcades en el sistema educatiu de l'Institut ha sigut sempre la perfecta convivència de la comunitat educativa.